Avui el senyor Artur Mas ha trencat tots els ponts de diàleg. El senyor Artur Mas avui ha impulsat el major desafiament de la història de trencament de la nostra convivència. Avui el senyor Artur Mas ha plantejat un acord antidemocràtic per separar i dividir a Catalunya de la resta d'Espanya. Per tant, serà el senyor Artur Mas i la resta de partits polítics els que vegin les conseqüències dels seus actes irresponsables.